Un estel sota el braç. Ara fa molts i molts anys van néixer 3 nenes amb un estel sota el braç. L'Ona va néixer amb un estel blau que pertanyia als cels d'Europa. La Sitar va néixer amb un estel verd que pertanyia als cels de l'Orient Mitjà. I l'estel de foc va néixer amb un estel vermell que pertanyia als cels de l'Àfrica. Per tot el món va córrer la notícia d'aquell naixement tan curiós. Molts els deien que se n'havien de desfer si volien ser normals, però elles van decidir viure amb els seus estels encara que fossin diferents. Van anar a viure a un lloc on ningú s'estranyava en veure-les amb un estel sota el braç. Una vila on a la gent li agrada ser feliç i fer feliç als altres. La vila de Gràcia. I allà les 3 nenes es van fer grans, això sí, sempre amb els seus estels sota el braç. Jugaven amb ells, estudiaven amb ells, passejaven amb ells i dormien amb ells. I encara que gaudien molt d'ells, sempre es feien la mateixa pregunta. Per què hem nascut amb un estel sota el braç? Però mai trobaven resposta a aquell misteri tan misteriós. L'estel blau va ensenyar a l'Ona tots els misteris de l'univers, a saber reconèixer tots els camins i les rutes ocultes entre els planetes, la passió per la tecnologia i els invents, i la va convertir en una gran astròloga. L'estel verd va ensenyar a la Sitar la passió per totes les arts, sobretot el llenguatge de la música. També li va ensenyar a llegir en tots els idiomes del món, fins i tot en el de les sirenes. L'estel vermell va ensenyar a l'estel de foc a parlar amb la natura i a protegir-la. Eren tan amigues que la natura li va ensenyar a dominar la màgia i li va regalar el poder de les fades, tornar invisibles les persones. Gràcies als seus estels, les 3 nenes es van convertir en dones molt sàvies, però continuaven sense trobar resposta a la seva misteriosa pregunta. Per què hem nascut amb un estel sota el braç? Un dia van rebre una carta. Era una invitació i estava signada pels Reis d'Orient. Es requereix la presència de les sàvies Ona, Sitar i Estel de Foc a la trobada de la il·lusió, que com cada any se celebra al planeta dels somnis. Atentament, Melcior, Gaspar i Baltasar. Totes 3 van pujar dalt dels seus estels i van recórrer el cel fins a l'horitzó. Just a l'altra banda hi havia el planeta dels somnis. Quina va ser la seva sorpresa quan van veure que allà tothom anava amb un estel sota el braç? Hi havia estels de tots els colors
i éssers de tota mena. De sobte va aparèixer un núvol i va fer sonar una gran trompeta. Tu-tu-ru-tu-tu-tu! El núvol va dir: Ses majestats, els 3 reis d'Orient, Melcior, Gaspar i Baltasar, us rebran d'aquí a 5 minuts, com sempre, dalt de l'arc de Sant Martí. Tu-tu-ru, tu-tu-ru, tu-ru-tu-ru! Tothom va pujar sobre el seu estel i van anar on el núvol els havia dit. L'Ona, la Citar i l'estel de foc també. Els 3 reis estaven acompanyats dels seus estimats camells màgics, del Sol i de la Lluna. La Lluna va ser la primera a parlar. Benvinguts sigueu un altre any a la trobada de la il·lusió. Tots van aplaudir amb felicitat. Avui, va dir el Sol, ens hem reunit per donar la benvinguda a les nostres convidades, l'Ona, la Citar i l'estel de foc. I un altre cop tothom va esclatar en aplaudiments de felicitat. Després, a les presentacions, va parlar en Baltasar. Teniu ganes de saber per què un escut amb un estel sota el braç? Totes 3 van respondre que sí, i és que desitjaven resoldre aquell misteri tan misteriós. Els 3 reis d'Orient els van explicar una meravellosa història. Primer va parlar amb Baltasar. La felicitat és un dels regals més importants de la vida. Tothom neix amb la seva felicitat i durant la resta de la seva vida ha d'aprendre a cuidar-la. No importa que s'equivoquin, ni tampoc que no ho facin tot bé. El que importa és que cuidin la seva felicitat i respectin la dels altres. Després va parlar en Melcior. Nosaltres, els reis d'Orient, existim per recompensar amb regals les persones que han cuidat la felicitat. Les nenes i els nens ens envien cartes on ens expliquen com els ha anat l'any, què els agrada fer, en què es volen convertir. Alguns ens parlen de les seves famílies i dels seus amics, ens demanen desitjos per compartir i, sobretot, ens detallen amb quin tipus de regal volen ser recompensats per haver cuidat la felicitat. Després de llegir amb atenció cada una de les cartes, la nit de Reis anem casa per casa deixant tots els regals que ens han demanat. És una feina molt important i per fer-la bé necessitem ajuda. Seguidament va parlar en Gaspar. El Sol i la Lluna ens ajuden molt. La nit de Reis, la Lluna avisa a tothom quan és l'hora d'anar a dormir. I al matí, el Sol avisa a tothom perquè es despertin i vagin a buscar els seus regals. Això sí, si la nit es fa curta i ens falta temps per fer la feina, entre tots 2 estiren la nit i la fan més llarga, i així podem arribar a tot arreu abans no es faci de dia. Però això és un secret secretíssim. En Baltasar va tornar a parlar. Els nostres amics, els camells màgics, ens ajuden transportant sobre els seus geps tots els regals que repartim en una sola nit. Són màgics i no es cansen mai. Però la feina més complicada la fan les carteres i carters reials, els patges i patgeses reials. En Melcior va prendre la paraula. Elles i ells són els encarregats d'observar durant tot l'any qui ha aconseguit cuidar bé la felicitat. Són invisibles, per això ningú no els pot veure, i només es deixen veure quan han de recollir les cartes on les nenes i els nens han escrit els seus desitjos.
L'Ona, la Citar i l'Estel de Foc estaven bocabadades. Aquella era una història preciosa. I si no han cuidat la felicitat? Va voler saber la Citar. Aquesta vegada va parlar en Gaspar. Si no ho han fet bé, ve a visitar-los al patge Carbonilla, que és l'encarregat de repartir carbó. Però no patiu, és carbó de sucre. Només és perquè recordin que l'any següent ho han de fer millor. I ara, va dir en Baltasar, voleu saber per què un escut amb un estel sota el braç? Sí! Van respondre totes tres molt entusiasmades. I en Baltasar va dir: són els estels qui escullen les carteres i carters reials, els patges i patgeses reials. De vegades són d'aquí, de vegades són d'allà. L'únic requisit que han de complir és que tinguin un cor ple d'il·lusió infinita. I us hem d'anunciar que totes tres heu estat escollides pels estels per ser carteres reials. L'Ona, la Citar i l'Estel de Foc van fer un bot d'alegria. I és que res els feia més il·lusió a la vida que tenir aquella feina tan meravellosa. Voleu acceptar aquesta feina? Van preguntar la lluna i el sol. I totes tres alhora van acceptar amb un gran sí! I tothom va tornar esclatant aplaudiments de felicitat. Per fi, l'Ona, la Citar i l'Estel de Foc havien trobat resposta a aquell misteri tan misteriós. Per què havien nascut amb un estel sota el braç? Perquè totes tres tenien un cor ple d'il·lusió infinita. I mentre tothom celebrava la bona nova, va aparèixer volant pel cel el patge Carbonilla. Anava sobre el seu estel negre i va fer riure a tothom repartint pols de carbó de sucre. Des d'aquell dia, l'Ona, la Citar i l'Estel de Foc recorren tots els camins de l'univers observant qui cuida la felicitat i si algú no ho fa del tot bé, l'omplen de pols d'estel per fer-lo riure i així li recorden que ho ha de fer millor. Mentre viatgen mai no són vistes, perquè poden ser invisibles. I com que entenen tots els idiomes que existeixen, fins i tot el de les sirenes, poden llegir totes les cartes. Gràcies al gran equip que formen totes les carteres i carters reials, els patges i patgeses reials, els camells màgics, la lluna, el sol i els reis orient, els desitjos de totes les nenes i els nens es fan realitat. Això sí, la gran cavalcada que s'organitza per rebre a les tres carteres reials, l'Ona, la Citar i l'Estel de Foc, al vespre abans a la nit de Reis, sempre la celebren al mateix lloc. A la vila on tothom cuida tan bé la felicitat, allà on van créixer felices amb els seus estels sota el braç, a la Vila de Gràcia.